Vet aquí, una vegada, un aneguet lleig. Què espera, Faca? O és que veus algun altre lleig aquí, a part de tu? No, cap. I tant, era molt lleig. Molt lleig i també molt desgraciat. Sempre se n'enreien. Però si encara et quedava algun dubte, que parlaven de tu. I el tractaven molt malament, com si no valgués res. Per cert, avui tampoc trepitjaràs al carrer. Et quedaràs teletreballant les 24 hores. Però va passar el temps, i quan va arribar la calor, les coses van començar a canviar. Com? Què vol dir que van canviar? Aquí no ha de canviar res. A poc, la negueta es va anar fent gran i es va tornar elegant i distingit. Ho has sentit, cap? Elegant i distingit. Però què dius, inútil? Tu no seràs mai això. No ho dic jo, cap. Ho ha dit la història. Ara ja ningú se n'enreia. Ara l'admiraven. Ho sabia, sabia que arribaria el dia. El dia? Quin dia, tros de soca? El dia que van prendre el vol per fer el seu propi camí, lluny dels que tan malament l'havien tractat. Ni parlar-ne. Aquest pot dir el que vulgui, però tu no canviaràs mai. Tu sempre seràs un inútil desgraciat. Sí, el meu inútil. I et quedaràs aquí fins que jo t'ho mani. T'ha quedat clar, Rick? Claríssim, cap. El que vostè digui. El que vostè digui. I conte acabat, fins aquí hem arribat.